Benvinguts al nou programa del Canal Català Televisió, Canal Català Maresme, nou programa relacionat amb el món de l'esport. Tractarem en les successives edicions del nostre programa diferents aspectes relacionats sempre amb el món del futbol i sobretot de les categories inferiors de l'esport en general. Sobretot volem, en aquest espai esportiu, tractar, diguéssim, tota l'actualitat informativa i el treball que s'està fent a les categories inferiors de l'esport maresmenc i no només això, sinó en com es treballa a nivell educacional en l'àmbit esportiu a la nostra comarca. Per tant, en les diferents edicions del nostre Maresme Esport mirarem de parlar també amb els protagonistes a través de la nostra entrevista, protagonistes esportius que de vegades de manera anònima estan aconseguint fent una tasca molt important. O sigui que benvinguts a aquest nou espai, aquest espai que es diu Maresme Esport, aquí a Canal Català Televisió Maresme.